la llegenda de Sant Jordi. Vet aquí que una vegada, en un país molt lluny d'aquí, hi havia un rei. Tenia una filla que era la princesa i tots dos vivien al castell. La princesa se sentia molt sola i s'avorria molt. De vegades deia: Tan és recorrit aquest poble. En aquest castell no hi passa mai res. Que trista que estic. I és que tothom se sentia el mateix avorriment. Al castell hi havia dos guàrdies que li giraven la porta. De tant en tant, l'un li deia l'altre: Ah, quina son! Em sembla que m'adormiré, quin avorriment! Arnau, no t'adormis. Ja mires si ve algú? No, per aquí no hi passa mai ningú. Però un dia, un dels guàrdies del castell, amb un gran ensurt, va dir: Arnau, mira, quina bèstia més grossa que s'acosta. Què deu ser? És el drac que surt de la cova! Era un drac molt gros que vivia a prop del poble, en una cova, i sempre tenia molta gana. Sabeu què deia? Ui, quina panxa més buida! A veure què menjareu avui. Ui, quina gana que tinc! Un dia al drac se li va acabar tot el menjar. Va baixar al poble a buscar-la i va dir: Ja n'he acabat tots els aliments. Ara vull menjar-me amb 2 persones cada dia. Correu, agarreu-vos a casa, que ve el drac a menjar-nos. Entreu, podem tanqueu la porta. Tota la gent del poble tenia molta por i li deia: Prepareu-vos, que menjaré 2 persones cada dia. Si no me les doneu vosaltres, les agafaré jo. Jo no hi aniré. Jo tampoc. Aleshores, la gent del poble va decidir fer cada dia una rifa per veure a qui tocava d'anar a la cova del drac. Apropeu-vos, agafeu una papereta cadascun. A ell li va tocar el cosí. A veure qui li tocarà avui. Avui els ha tocat a l'Anguillent i al Cose. Els nostres companys no. Ai, pobrets, tan petits que són. Si ens poguéssim escapar. La Lili i el José eren 2 nens de 7 anys que tenien molta por i per força de passar pel camí que anaven. Ai, el drac, quina por, si se'l menja. Ai, el drac, quina por, si se'l menja de debò. Pam, pam, pam. Qui hi ha? Som la Gingin i el José, que hem tingut molt mala sort. Entreu. Que bo que estava. La Gingin i el José, quan eren amics de la panxa del drac, sabeu què li feia? Pessigolles! I el drac es moria de riure. Prou, pareu. Al cap d'uns quants dies, al poble ja no hi quedava ningú. Llavors el drac va anar al castell i va dir al rei: Ja m'he acabat tota la gent del poble. Ara vull menjar-me la princesa. I el rei molt esperat i estimant dels carrers cridava: Ai, no, la meva filla no, ai, pobreta. Com em portes, Draculent? Ai, quina por que em fas. El porto a la meva cova i prepara que menjaré una sola mossegada. Però escolteu, què és aquest catacroc? Algú s'acosta, què deu ser? Cap aquí, catacroc, pastissa. Quin cavaller també plantat. Un cavall blanc que porta. és el cavaller Jordi, que entra a la cova. Què fas, Draculent? Deixa la princesa. Està paritat.
van trobar la falsa del gran i a l'acte en va sortir tota la gent del poble. Hola, quina alegria! Visca el cavaller! Visca! Visca Sant Jordi! Visca! Aquest cavaller tan valent va fer que tota la gent del poble tornés a viure en pau. Per això cridaven. Llavors, tots junts van fer una gran festa, van ser feliços i van menjar guissos, i cantaven la cançó. Aquest any no em fa por, fa pipa, aquest any no em fa por, perquè ja em vol de debò. Molt bé!